Haig de dir que m'agraden molt les portades d'edicions al Periscopi. Sí, són molt maques. L'edició està molt acurada i sí, ens agrada molt. Sí. Avui parlem del David Foster Wallace, el malaguanyat David Foster Wallace, que no podem deixar de recomanar, sobretot per totes les seves novel·les i els contes, que ara ens arriben en català, com dèiem. Malaguanyat David Foster Wallace, perquè com que ja sabeu, va decidir acabar amb la seva vida el 2008, però vaja, el podem seguir llegint i recordant amb aquests contes, que hem d'agrair també la col·laboració del Xavier Reyes, que ens fa aquestes fantàstiques lectures, precisament en un llibre i un estil tan únic com és el del Foster Wallace, que és experimental i no és fàcil de llegir i sobretot d'interpretar, no? Avui amb aquest reportatge el recordem també amb fragments d'aquests contes. Doncs vinga, anem-hi. Sometimes I think about... Innovadora, lúcida i gens ingènua. Així és la literatura de David Foster Wallace, un autor que fins ara pràcticament havíem llegit només en castellà. A Edicions del Periscopi ens va costar ja la seva primera novel·la, titulada L'escombra del sistema, i també el discurs de graduació que va pronunciar al Kenyon College el 2005, titulat L'aigua és això. Ara és novament aquesta editorial que publica una antologia de contes en català, un recull dels seus millors contes seleccionats per Vicenç Pagès Jordà i traduïts per Ferran Ràfols Gesa. La tria s'ha fet entre els seus 3 llibres de contes, Girl with Curious Hair, la nena dels cabells estranys, Brief Interviews with Hidden Men, entrevistes breus amb homes repulsius i Oblivion Stories, Extinció, una selecció que respecta l'ordre cronològic d'aquestes 3 publicacions, però no l'ordre cronològic que existeix dins de cadascuna d'elles, amb la qual cosa la proposta d'Edicions del Periscopi té una unitat pròpia, de fet, tal com ho feia el propi David Foster Wallace, i permet alhora, observar també l'evolució dels textos. El llibre comença amb el relat La nena dels cabells estranys, que explica l'assistència d'un home de negocis i els seus amics punks a un concert de Keith Jarrett sota els efectes de l'àcid. Una història sovint sòrdida que, per contra, està narrada amb un vocabulari adornat i refinat. Ja en aquest primer relat, David Foster Wallace imprimeix una literatura plena de recursos, amb suaus però sempre presents dosis d'humor, amb, per exemple, reiteracions que després mantindrà també en futurs relats. En aquest primer conte ja hi veiem les ganes de jugar i experimentar. Ens vam haver d'esperar molta estona a la cua estúpida de l'Irving Concert Hall per tal de veure en Keith Jarrett en concert, perquè vam arribar amb retard i no vam poder avançar-nos a la gernació. Vam arribar tard perquè el Gros es va haver d'aturar a vendre LSD a Pasadena, a 2 persones, i a Brea, a 2 dones. I fins i tot quan ja érem a la cua per veure en Keith Jarrett encara va vendre LSD a 2 paios, el Pop i el Formatge, que havien anat amb moto fins a Irving per ser clients seus de LSD. El senyor Meravelles, el Gros i la Gimlet havien pres grans quantitats de l'LSD del Gros, que és d'una mena especial que fabrica per als concerts i que no té amfetamines ni altres coses que podrien provocar moviments neguitosos. I el Pop i el Formatge també havien pres LSD. I en conseqüència tots estaven sota la influència de l'LSD, cosa que feia que estar amb ells fos superdivertit. Jo no havia pres LSD perquè, per desgràcia, l'LSD i altres substàncies controlades no m'afecten ni alteren el meu estat habitual de consciència. Across a star-searched nation, a million cries of me drown out the cruel frustrations of a normal life. El segon recull, entrevistes breus amb homes repulsius, són contes que va escriure l'autor després d'haver publicat La broma infinita, novel·la que el va consagrar com a escriptor.
Com diu Vicenç Pagès Jordà al pròleg, aquests contes són més curts i experimentals i estan protagonitzats per uns personatges amb dificultats per viure que sobreviuen amb manies i obsessions. En la fantasia que li descric, em visualitzava a mi mateix una tarda qualsevol a les instal·lacions esportives estatals. I mentre em masturbava, em visualitzava contemplant els exercicis vigorosos des de l'altra banda de les instal·lacions, contemplant una dona atractiva i sensual però vigorosa i atlètica i prou concentrada en els seus exercicis per semblar poc cordial, que sovint s'assemblava a moltes de les joves atractives i vigoroses però sense sentit de l'humor de l'exèrcit o del servei d'enginyeria nuclear per a usos civils, que tenien accés a les instal·lacions i que feien exercici amb la mateixa seriositat imponent i la mateixa intensitat que la meva mare i el meu germà, que s'estaven llargues estones passant-se una pilota medicinal de cuir molt feixuga amb una força extrema. Però en la meva fantasia, el poder sobrenatural de la meva mirada trencava la concentració de la dona escollida, que alçava els ulls des de la màquina o feia exercici i mirava al voltant de les instal·lacions, buscant la font d'aquell poder eròtic irresistible que havia penetrat la seva consciència. I finalment, la seva mirada em localitzava al meu racó de l'altra banda, d'aquella sala farcida d'activitat. De manera que l'objecte de la meva mirada i jo ens fitàvem els ulls amb una mirada de forta atracció eròtica que la resta de personal que s'exercitava vigorosament no detectava. Perquè, ja sap, en la fantasia masturbatòria tinc un poder sobrenatural, un poder mental, l'origen i la mecànica del qual no s'expliquen mai i continuen sent un misteri fins i tot per a mi, que sóc el que tinc el poder secret i el puc fer servir a voluntat. Un poder gràcies al qual hi ha una certa mirada que faig amb gran concentració que, dirigida a la dona que n'era l'objecte, fa que se senti irresistiblement atreta cap a mi. Són personatges inadaptats amb patologies en les que Foster Wallace incideix d'una manera tan brillant com propera i, de fet, tan propera que esgarrifa. L'autor s'endinsa en la ment d'aquests personatges i desgrana un a un tots els elements del seu univers secret. Ho veiem en el conte La persona deprimida. La persona deprimida experimentava un dolor emocional terrible i incessant, i la impossibilitat de compartir o articular aquest dolor era en si mateixa un dels components del dolor i un dels factors que contribuïen al seu horror essencial. La persona deprimida interpolava una mitjana de 4 disculpes cada vegada que explicava per telèfon a una amiga comprensiva la mena de circumstàncies passades que l'havien ferit, i també feia una mena de preàmbul en què intentava descriure com l'espantava i el mal que li feia no poder articular el dolor devastador de la depressió crònica en si mateix, sinó haver de recórrer a exemples que devien semblar, sempre procurava reconèixer-ho, depriments i autocompassius, o propis d'algú amb una obsessió narcisista per la seva dolorosa infància i la seva dolorosa vida. Aquest mostrari de conflictes psicològics està explicat, a més, amb recursos literaris que converteixen el relat en original, genuí i, en definitiva, en una peça d'autor. Les seves contínues aclaracions, innecessàries però profundament valuoses a nivell formal, defineixen el seu estil. Exageracions hilarants i grotesques que naveguen entre la ironia i la veritat més crua i despietada. La terapeuta de la persona deprimida, l'escola terapèutica de la qual rebutjava la relació de transferència com a recurs terapèutic i, per tant, deliberadament esquivava la confrontació, les frases sobre el que hauria de ser o fer i tota la teoria normativa, moralitzadora i basada en l'autoritat en favor d'un model bioexperimental més neutral des del punt de vista dels valors i en un ús creatiu de l'analogia i la narrativa, que incloïa, però no necessàriament prescrivia, l'ús de titelles de mà, de blocs i joguines de poliestirè, de la interpretació de certs papers, de l'escultura humana, dels jocs de miralls, de la teràpia dramàtica i, en els casos apropiats, d'autèntiques reconstruccions de la infància fetes a partir de guions i dibuixos meticulosos. Havia fet ús de la següent medicació en un intent d'ajudar a la persona deprimida a alleujar una mica el seu agut malestar afectiu i progressar en el seu. És a dir, de la persona deprimida, viatja cap al gaudi d'alguna cosa que semblés una vida adulta normal. Paxil, Zoloft, Prozac, Tofranil, Belbutrin,
Elavil, Metrazol, en combinació amb teràpia electroconvulsiva unilateral, durant un ingrés voluntari de 2 setmanes en una clínica de trastorns afectius de la zona. Pernate amb i sense sals de liti, Nardil, tant amb xànecs com sense. Cap d'aquests productes no havia aconseguit alleujar de manera significativa el dolor i el sentiment d'aïllament emocional que convertia cada hora que la persona deprimida passava desperta en un infern més enllà de tota descripció. I molts dels medicaments tenien efectes secundaris que la persona deprimida havia trobat intolerables. Actualment, la persona deprimida prenia només dosis diàries molt reduïdes de Prozac per als símptomes del trastorn per dèficit d'atenció i un Ariban, un tranquil·litzant suau no addictiu per als atacs de pànic, que convertien les hores que passava la seva feina tòxicament disfuncional i gens encoratjadora en un infern tan absolut. La terapeuta explicava amb delicadesa, però també amb insistència, a la persona deprimida la seva, és a dir, a la terapeuta, creença que la millor medicina que existia contra la seva, és a dir, de la persona deprimida, depressió endògena, era el cultiu i l'ús freqüent d'un sistema de suport al qual la persona deprimida tingués la sensació que podia recórrer per expressar-se i en qui podia confiar que trobaria un suport i un afecte incondicionals. Sleeping in his tent, the pictures go wild in a rush of wind. En el tercer bloc, els contes extrets d'Extinció, Foster Wallace exhibeix de nou un llenguatge innovador, avantguardista, igual que ho són els seus plantejaments temàtics, qüestions socials abordades des de punts de vista inusuals, com en el cas del relat Un altre pioner, que explica l'anècdota d'un nen salvatge, un infant que neix en una societat primitiva. El conte és una reflexió sobre com es construeix el caràcter de l'ésser humà, sobre com el passat ens fa ser com som. Tot transmès amb un estil que inclou llargues frases que estan separades només per punts i seguit, amb l'ús de sigles per referir-se a conceptes concrets, recurs molt utilitzat en tota l'obra de Wallace, i amb una disposició a l'experimentació i al risc destacables, concebent la literatura com una eina amb la que treballar i jugar, a explorar els seus límits i, en definitiva, fer-ho, doncs, com un pioner. El fet, però, és que les respostes que el nen excepcional donava a aquesta mena de preguntes eren tan enginyosament apropiades, senzilles, exhaustives i equànimes, que totes les parts se sentien justament tractades i sovint els litigants no entenien com era que no se'ls havia acudit a ells. Aquesta solució tan evidentment equitativa. I en un tres i no res es van resoldre un munt de problemes i punts morts socials molt enquistats. I arribats a aquest punt, tot el poble reverenciava el nen i havia decidit col·lectivament que devia ser un enviat especial o un llegat o fins i tot la mateixa encarnació dels esperits foscos en què es basava essencialment la seva religió panteista. I hi havia una part de la casta dels xamans i les llevadores, una part de la qual després es convertiria en la casta de consultors professionals de la nova estructura social, que deien que de fet el nen havia aparegut per encarnació espontània en un lloc molt endins de la selva tropical circumdant i que havia estat alletat i protegit per jaguars amanyagats per intervenció divina, i que els pares putatius del nen, de fet, l'havien trobat mentre collien mandioca, i mentien quan deien que la concepció i el part del nen s'havien produït per l'habitual via protomamífera, i que, en conseqüència, també mentien sobre la seva paternitat legal. Després de moltes discussions i debats, els exarques del poblat decideixen retirar el nen de la custòdia dels pares i convertir-lo, com aquell qui diu, en el tutelat o dependent ex officio de tot el poble sencer, i l'investeixen amb una mena d'estatus legal únic i sense precedents, segons el qual no és ni menor ni adult, ni membre de cap casta, ni exarca del poblat, ni aristòcrata o xaman per se, sinó una cosa del tot diferent, i també concedeixen determinats drets i privilegis especials als pares nominals, per compensar-los per la seva suplantació per tot el poble il loco. Es veu que secretament els exarques havien recorregut ni més ni menys que el nen en qüestió perquè els ajudés a estructurar aquella delicada solució de compromís i construeixen una mena d'estrada o tarima alçada de vímet al centre geomètric exacte del poble i designen uns intervals i unes condicions rígides i precises en virtut de les quals, un cop cada cicle lunar, els vilatans podran anar al centre del poble
a fer cua davant l'estrada respectant certes jerarquies arcanes de casta i estatus familiar, i d'un en un presentar-se davant del nen assegut per exposar-li una pregunta o disputa que el nen resoldrà per la via de la fàtua ètica i que al seu torn pagaran els seus serveis oferint-li una banana mascle o una pota de dic-dic o qualsevol altra cosa amb un valor reconegut, ofrena que constituïa la primitiva però complexa solució legal que havia donat al nen per guanyar-se la subsistència i no haver de ser, com on dir, dependent dels seus teòrics pares. I don't mind stealing bread from the mouths of decadence. David Foster Wallace és una de les veus inconfusibles de la literatura contemporània nord-americana. És considerat com un dels novel·listes més importants de les darreres dècades, un dels millors cronistes del malestar dels Estats Units, molt crític amb l'actual sistema social i polític. Destaca per la força del seu llenguatge i la radicalitat dels seus plantejaments, els d'algú que concep la literatura com un canal amplíssim d'expressió, viu, lúcid i on plasmar universos salvatgement irònics i innovadors. Després d'haver gaudit del text profundament hilarant de l'escombra del sistema i del discurs intensament inspirador i revelador de l'Aigües això, tots dos per cert que ja van per la segona edició, ara el lector català té l'oportunitat d'accedir als contes de David Foster Wallace amb aquesta antologia que ja està disponible a les llibreries habituals per endinsar-vos de nou en l'univers lúcid de David Foster Wallace.